De programa mític a programa mític. Avui hem vingut al Polònia, que estan on falla. No tant com jo, però ho intenten. Alguna vegada heu hagut d'autocensurar? Vos han censurat? Tenim la sort de treballar en una tele que ens dona molta llibertat. Autocensurat? Sí, molt, perquè a les reunions diem autèntiques aberracions. Fas humor, però tu eres un tio molt serio. Si pugessis a l'estrada de guionistes et sorprendria. De què, a bé o a mal? A mal. Som gent molt grisa. Déu, Déu. Però ja ha passat una Colau. Avui és un dia de gravació i tot el dia tenim actors amunt i avall. Què passa? No. Jaume, no et fa vergonya. Estic estudiant molt, vale? Estaves esperant una becaeta, no? No, estava passant el guió. Agnès, què? Resumís-me la teva vida. No. 18 anys els porto aquí. Escolta, se t'està caient un poquet el nas. En sèrio? Un poquet, un poquet. Potser porto 2 hores i mitja amb això a la cara, encara no he fet res. 2:15, bueno, que no han sigut 2:15, perquè m'he trobat, a veure un moment. La de Colau, ai no, que ja no és ella. Collboni, és que la ronda del mig hi ha una hora que està fatal. Què proposaries tu com a exalcaldessa? Que em votin. Com podeu observar realment, la televisió és mentira. Tot és verd. És un croma. Com és fer un sketch al Polònia? Suposo que vos heu de calfar molt el cap, perquè moltes vegades, setmana rere setmana, passa el mateix. Moltes vegades ens trobem dient a les reunions això seria una idea boníssima si no fos perquè el van fer el 2008. Amb qui estàs parlant? L'APM, avui? Amb l'APM. Vigileu l'APM. Vols dir alguna declaració ara que tens la càmera davant? Va tot bé. Bueno, ja, este no parla massa. No, jo treballo per la independència només. Tu fas la part musical, però tu com vas de cantar? Molt malament. Ah, bueno, jo també. I l'únic que necessito és algun actor que m'ajudi. Mira la Joli, la Joli. Ui, la Joli, quina mala lle que té. Yolanda. Yolanda. Què vols? Que em cantes un poquet, perquè Xavi té vergonya. El nas és com... És el meu, eh? Voy a ser mafiosa. Mos estan renyint, mos estan renyint. Que has de tornar al micro. Eres realitzadora al Polònia? Sí, de la segona unitat. Algun actor, alguna actriu que serà un poquet difícil. Aquesta persona... No, tots molt macos. M'han dit que aneu 45 minuts tard. Jo no. Ah, tu no? No, no, això primera. Nosaltres no. Segona unitat no se retrasa. Exacte, no, segona unitat no, i ens ho passem millor. Ja està. Ara ja m'ho ha dit. Ensenya'm el piset de la postproducció. Vinga. Benvinguts a casa. Suposa que aneu com a cagalló per sequià. Vamos. Totalment. Ara mateix estan editant el que acabeu de gravar fa res. Correcte. 5 minuts. La pospo té la faena d'arreglar les cagades des de més. Això és un clàssic. Ja ho arreglaran a pospo, no? Com ha anat canviant la caracterització? Molt. Mira't un primer programa del Polònia. Fa molta vergonya. De Turull a Xavi Hernández. Però sí, sí, aquí el Polònia és així. Estàs fent de Turull. I de sobte has de fer de Xavi Hernández, no? És nostra realitat. T'estan fent de Eulàlia, però és que ahí tenim la de deberes. Ahí està. Veurem qui queda millor. Hòstia, tu, arreguants! Com és Eulàlia, la real? No sóc ni tan dura com em pinten, ni tan antipàtica com a vegades semblo. És lleig que ho digui jo. No. Des de la CUP... Un poc més, un poc. Un poc més, no tant, que llavors ja no queda nus. A veure, el guió, aleshores, què posa ahí? Des de la CUP creiem que algú s'ha d'assegurar que en aquest programa hi ha consciència de classe. La falsa que diu. La falsa que diu. Ho estic aprenent ara, eh? Des de la CUP... Volem garantir que la televisió pública es mantingui la representació d'activistes amb mocadors palestinitzats. Mira, què et sembla? Boníssim. Pots tocar. Uau. Hi ha consentiment. De bessons. Que vagi bé, que em rinyin, que vas tard. Vinga, adéu. Visca el Barça. Una altra vegada, aquesta xicota. Xavier, li puc fer una pregunta ràpida? Mira que sou passats, eh? L'altre dia no em va voler dir que us bombin a tots. Sabeu que ho sé? Que us bombin a tots. Que us bombin. Ara no toca, ara no toca. Ara m'ha sortit el Pujol.